quan la vaig acabar de llegir, em va agradar molt, a part de l'estructura, les veus narratives que has utilitzat. Però abans potser que ens parlis una mica de l'argument i després de tot això que m'agradaria que expliquessis, l'estructura i tot això. Val a dir que és molt amena de llegir, per la manera com està estructurada dels capítols aquests, que es parla cada vegada un personatge diferent. Això li dona molta agilitat a la novel·la. I després la intriga, que va succeint coses que... Sí. De fet, en quant a la tècnica que vaig utilitzar, en aquest cas, clar, abraça la novel·la una època molt llarga, que seria des de l'agost del 1940, que comença a Gran Canària, fins al novembre de 1974. Clar, del 40 al 74 són 34 anys. El que, evidentment, no està narrat dia a dia, sinó en lloc d'aquesta mida seria una enciclopèdia. Això per descomptat. Aleshores, per entrar en aquells punts que ens semblaven àlgids i que calia remarcar i per tant mostrar en el lector, vaig pensar que hauria d'anar fent molt una novel·la com en petits salts temporals, anar avançant més o menys ràpidament, i que d'alguna manera també el que necessitava era no crear tant un fil que anés unint contínuament tots els esdeveniments, sinó enfocar en el moment àlgid que m'interessa narrar per remarcar algun esdeveniment, algun detall, alguna reacció dels personatges i ubicar-lo bé. Per tant, el que vaig optar va ser per la novel·la avança cronològicament, o sigui que comença a l'agost de 1940, acaba aquest novembre de 1974 i sempre va endavant, vull dir que no fa cap salt temporal. Una altra cosa és que en algun moment hi hagi ni flashback, en tot cas alguna evocació del passat, exacte, i reflexions, això sí, però el que vaig fer va ser col·locar els capítols, tens el número del capítol, el nom del personatge, ara en parlaré, i després el mes i l'any en què té lloc l'acció. I en el cas de Gabriel, i per això ara n'hem parlat d'ell, aquest noiet que es troba el Josep, així que arriba a l'estació de França, viu a les barraques de Can Valero. A les barraques de Can Valero, suposo que n'heu sentit parlar, és d'aquestes que van haver a la muntanya de Montjuïc, que allò realment va ser com un poblat dins de Montjuïc. Havia carrers, es va crear com una parròquia, van anar a escolaritzar, vull dir, realment tot allò estava com bastant normatitzat. Era tota la gent immigrant que va arribar a Barcelona, que no trobaven lloc, es van anar col·locant allà, en un moment donat van prohibir que n'hi haguessin més, aleshores havia la trampa de fer les barraques a la nit des de dins, feien només quatre d'això i des de dins posaven les pedres i aleshores després ja treien els cartrons que havien posat i el que no podien era derruir les barraques quan estaven fetes en pedra. El que no volien eren barraques de paper cartró i llaunes i tot això. O sigui que realment hi ha molta història al voltant de les barraques aquestes de Can Valero i aquest va ser un dels temes que he descobert documentant-me amb la noia del retrat. A veure, aquest conflicte que dic que hi ha cap a la segona part de la novel·la té una base real pública. Quan dic pública vull dir que és una notícia que jo vaig sentir quan era petita, jo devia tenir uns 12-14 anys, o és que no recordo exactament, i que em va impactar. Eso es lo que pasa. Em va quedar molt present. Amb el temps vaig descobrir, perquè jo en aquell moment no ho vaig acabar d'entendre, amb el temps vaig descobrir què significava aquella notícia, aquell problema, aquell conflicte. I això a mi sempre m'ha cridat molt l'atenció. Aleshores em vaig començar a documentar sobre el tema, que trobareu aquí a la novel·la, i a partir d'aquí jo tenia clar que volia parlar d'això. Agafes d'ànima mesquina, com he dit, tenim la Mercè, que en un moment donat abandona el seu fill Josep en un orfenat. I en Josep el deixem aquí. El Josep abandonat en un orfenat. S'ha acabat el Josep i continua la Mercè. Ja està. Aquí dic, què li passa al Josep des del moment en què ha anat a l'orfenat? Per tant, aquesta és la història del Josep i si en algun moment necessito fer referència a algun fet del passat, aquí l'explico. O sigui que aquesta novel·la és totalment independent d'aquella, però té el lligam d'uns personatges determinats.
Es pot llegir una sense l'altra, o es pot llegir primer l'ànima mesquina per conèixer la Mercè i les seves circumstàncies i després la història del Josep i com surt de l'orfenat i com es desenvolupa després.